Han començat les obres d'urbanització i d'enjardinament del camí de Cal Isidret, un passatge al costat del nou complex d'equipaments que porta el mateix nom. De fet, es recupera així el pas històric de l'antiga fàbrica tèxtil que hi havia a la zona i per on també hi anava un ramal de la Séquia Comtal. Els treballs han de finalitzar el mes de març i han de servir per construir el clavegram, instal·lar l'enllumenat i el mobiliari urbà. El vial s'utilitzarà com a entrada als futurs habitatges per a gent gran i de protecció oficial. Pels veïns, aquestes obres culminen una reivindicació que va començar fa 30 anys, la d'uns equipaments per a aquesta part del barri molt densament poblada entre els carrers del Paraguai i del Perú. Bueno, lo que van dir al districte és que seria un passatge de Cal Isidret ajardinat, peatonal i molt maco tota l'amplada que té. El que volem és que es tanquin els dos carrers, es facin dos escenaris i facin una bona inauguració d'un gran edifici que diuen que serà el futur, diuen. Llavors, a veure si la ciutat de Colau digna vindrà a inaugurar.